Dis-me, Pol. Voldria saber com podria parlar en públic sense posar-me nerviós. El més important és dominar el tema de l'alta exposició. Creus que seria important fer algun tipus de respiració per relaxar-me? Seria important, però no en totes les situacions tens l'oportunitat de realitzar-ho. Per tant, una altra tècnica és concentrar-te en el missatge que vols dir i no en els nervis. Ja, però no en totes les situacions realitzareu una exposició. També em fico nerviós en les coses quotidianes com anar a comprar el pa, anar al metge, etc. El ritme és molt útil saber-lo utilitzar, ja que parlar molt ràpid o molt lent demostrarà inseguretat en tu mateix. Així doncs, he d'estar segur en mi mateix i confiar en mi, no? Has vist com pots parlar amb mi sense cap problema? Sí, per què? Aquest és un altre truc. Has d'intentar ser natural i establir un bon ambient. Ja, però és que a mi em costa parlar amb naturalitat amb gent que no conec. Una eina per aconseguir-ho és l'humor, tot i que has de saber usar-lo correctament. Què puc fer si en aquell moment em sento estressat? Si et sents estressat per les mirades de la gent, pots intentar mirar un punt fix rere d'ells. Crec que un dels problemes pot ser que no tinc gaire pràctica en aquest àmbit. Pot ser, Pol, però en aquesta vida les coses s'aconsegueixen practicant i a poc segur que t'anirà sortint millor. Gràcies per aquests consells, professor. Ens veiem a la pròxima. De res, espero que us hagi servit de molt. Ens veiem!